La coalició Compromís ha promogut la iniciativa legislativa popular per a la creació d'una xarxa pública d'escoles infantils de 0 a 3 anys. Hem estat presents a tots els pobles i ciutats del País Valencià i hem recollit 100.000 signatures per a garantir el futur i l'educació dels nostres fills i ajudar a conciliar la vida laboral i familiar. Un èxit que volem celebrar el pròxim diumenge 8 de maig a partir de les 11 hores en el Parc de l'Oest de València. T'esperem!